sinó que si hagués pogut continuar fent, pensem que aquí en Vinaròs han hagut moltíssimes vegades plens molt conflictius i molt més conflictius que aquests, perquè si tots recordem quan se va fer la ple de l'investidura del senyor Jordi Romeu, tots sou sabedors i la ciutadania així us ho pot replegar en totes les dades documentals que hi ha, de que se mos va dir a totes aquelles persones que van donar entre nosaltres el PBI i el suport al senyor alcalde Jordi Romeu, se mos va acusar de terroristes en diverses ocasions, inclús d'assassinats. Penso que en aquell moment s'ha pogut fer el terme amb molta paciència, per molta calma per part de la persona que era l'alcalde, va intentar buscar els mals ànims, ara mi pare no ple, no havia que anava parlant, però que efectivament s'ha pogut dur a terme. Però també hi ha hagut plenos també molt conflictius, quan va ser quan van arribar, quan s'ha implantat el castor en Vinaròs, també s'ha de tenir que tenir moltíssima paciència, perquè hi va haver nombroses acusacions per part de la gent que va assistir en aquell plenari. I ja no cal dir quan s'ha de tancar la fàbrica de la Foret. La fàbrica de la Foret, el plenari, va durar més de 3 hores, és a dir, i després que la cosa històrica, perquè no hi havia forma que la gent pogués entendre que es tanqués aquella fàbrica. Aleshores penso que aquell dia sí que hem d'escoltar el malestar de la gent. Hi ha moltíssimes retallades en aquests últims mesos. Cada dia són més acuciants les retallades. Això repercutix en la vida social de tots els ciutadans, a nivell de compra de material per escolars, a nivell que també s'ha recuperat l'IVA, a nivell de pagar de funcionaris, i la gent està contenta i mal, i molt contenta, no, perdó, està molt descontenta. Si a tot això li afegim la recuperació de la tasca d'escombraries, que nosaltres ja vam denunciar que se recuperaria i que vam votar en contra, perquè continuem que estem en contra, perquè pensem que abans de recuperar tasques, el que estem intentant és buscar recursos d'alguna manera que intenten pagar les despeses i reduir les despeses dels ciutadans. Si tot això afegim també un augment del 2% de l'IBI, i a més la taxa que ens ha implantat el Consorci per reciclatge i per transport és de 9,50, podem entendre perfectament el malestar de tots els ciutadans. Jo us volia comentar només això, que nosaltres, per supost, que censurem el que se pogués suspendre el ple, l'entrada de forma massiva i descontrolada de la gent dintre del plenari, això sí que ho censurem, però pensem que tampoc no és criticable, perquè en aquell moment era el poble que s'estava manifestant, però criticable. Aleshores penso que una altra cosa que nosaltres no estem totalment en un acord, i jo vaig fer-ho quan va començar el plenari, vaig preguntar al senyor secretari, que vaig adreçar a ell, perquè el ple no s'havia convocat el dia 31, que era la segona convocatòria, que era ordinària, i es va passar a convocar-se el dimarts a les 8 del matí en convocatòria ordinària. Jo ja li vaig demanar que m'expliqués verbalment de quin article s'acollia, perquè penso que el ple que es va celebrar el dimarts a les 8 del matí tenia que ser extraordinari, per la qual cosa vaig haver de fer precs i preguntes, tant de com ell que faig d'arribar a quin article s'acollia per poder passar del 31 al 8 de juny, del 31 de juliol a les 8 del matí, doncs bé, ja us explicaré, i si estic convençut, suposo que ell té aquells. És el secretari, és un tècnic, però suposo que em donarà l'explicació adequada perquè ha fet possible que em traslladés bé. I l'altra cosa que us volia comentar és que nosaltres, com us he dit abans, censurem aquesta entrada massiva descontrolada, però també pensem que moltes coses que han passat són criticables, i per tant això és el que us volia comentar de voltar a la greu situació econòmica que s'està vivint en Vinaròs i en tot el nostre país i en tot el nostre territori. L'altra cosa que us volia manifestar és que una cosa que em va quedar, que m'hagués quedat sobtada, i jo suposo que també la resta de partits polítics com va manifestar en el plenari, és l'entrada d'una moció del PP en la qual se demanava que s'identifiquessin aquelles accions per part de la gent que estava en el carrer. Suposo que són censurables, ja m'ho han comentat, són censurables i són criticables, però que en cap moment se podia presentar una moció sense temps i forma. Penseu que el dia abans, a l'interviús, va haver una junta de portaveus a la 1:30 de la vesprada. En cap moment se'ns va informar a cap portaveu que se presentaria una moció al ple del matí, de l'escut del matí. Després, sempre ens han dit que totes les mocions que entren en temps i en forma sempre seran escoltades i passades.
però això, això seran en aquelles mocions i que ells presenten, però com tenen majoria absoluta i tenen l'absolutisme com a norma per a decidir i per evitar, aleshores aquestes sí que passaran. Totes aquelles que no entren en forma, totes seran rebutjades perquè la resta de partits polítics tenen minoria. Aleshores, sí que volia comentar de que nosaltres haguéssim estat partidaris de, si s'hagués parlat amb la Junta de Portaveus, fer un comunicat per part de tots els partits polítics en el qual nosaltres se'ns hauria criticat les accions que havien ocorregut el dia anterior, perquè pensem que el ple és l'òrgan màxim de govern d'una ciutat.